Bon dia, Josep. Bon dia. Avui... Carles i Joan, oi? Carles i Joan. Molt bé. Avui, doncs, venim a fer 10 preguntes que hem preparat nosaltres. I, bueno, doncs, per començar, m'agradaria començar amb el món de la fotografia, no? Explica un poc el món de la fotografia, com tu ho entens. El món de la fotografia és el món de la imatge. I el món de la imatge, sobretot avui dia, sabeu que la imatge ho és tot. La imatge sempre ha existit. Primer, lògicament, no hi havia res de res, només que la mà i alguna cosa que tenia algú per pintar o dibuixar. I avui dia tenim un grapat d'eines, sobretot últimament que tenim els mòbils que permeten gravar imatges que abans seria impossible d'haver-les imaginat. El món de la fotografia és un món que ha evolucionat molt i que jo crec que avui dia teniu vosaltres, sobretot els joves, les possibilitats de que tot això en traieu el màxim sud possible, perquè no deixa de ser una cosa que el dia de demà les imatges dels temps antics serveixen per saber com era el món abans. Vale, molt bé. Vale, per continuar, m'agradaria preguntar-te quin tipus de fotografia t'agrada més fer i per què. Des de sempre m'ha agradat fer tota mena de fotografia, però la meva preferència... Els dos tipus bàsics de fotografia que fa la gent, en general, el que li agrada, és o persones o paisatges. Paisatges vol dir paisatges diversos, siguin paisatges naturals o urbans. Jo he fet bàsicament persones i paisatges, però la meva preferència absoluta és persones. El retrat, sobretot, és el meu preferit. I el retrat, sobretot, de persones que no se senten retratades. És a dir, el que en anglès en diu street photography, que és una cosa que vas pel món i caces gent en el seu ambient sense que digui mireu a mi que jo us faré una foto. No, això és una altra cosa. O sigui, fotos de gent tal com és, que diu molt. Perfecte. Com definiries el teu estil fotogràfic? Perdó? Un? L'estil fotogràfic. L'estil, com el definiria? El meu? Sí. Home, jo diria un estil, sobretot pensant que us dic que el meu preferit, el meu tema és persones, m'agrada captar allò que moltes vegades no és fàcil de captar amb una persona, que és una expressió, un sentiment, una cosa. De vegades fotografies un nen, per exemple, o una persona, i els ulls, aquells ulls, aquella expressió que agafes en aquell moment, diu moltíssim. I sempre et dirà, perquè la imatge que queda quieta, queda fixa, quedarà allà per sempre, gravada. I llavors vol dir que si fas una fotografia d'una persona i li pots captar el que en diria una ànima, allò és el que realment interessa en la fotografia. No una fotografia, pam, pim, no. Una foto amb ganes d'estar amb la persona i que la persona et digui encara que no parli. Molt bé. Doncs creus que una bona foto depèn més de la tècnica o de la creativitat de la persona? Podem dir que les dues coses. Si tens tècnica poden ser bones fotos, però amb tècnica sola no faràs una bona foto. Pensem que la primera foto la fan els ulls, i els ulls són part d'una màquina magnífica, que és el cervell de la persona. La foto l'has de veure, i quan la veus la fas. I si tu ets capaç de fer la foto amb la càmera com tu la veus amb els ulls, amb el teu cervell, faràs una bona foto. Una foto molt bona amb una càmera molt bona no vol dir que sigui bona. Depèn del que fa clic i fa la foto. Una comparació molt senzilla d'entendre, una bona estilogràfica o un bon bolígraf no farà que tinguis una bona lletra ni que escriguis una bona novel·la. Perfecte. L'última pregunta que et faré jo és qui o què t'inspira a l'hora de fer fotos, en general? Això, sí, la paraula inspiració és interessant. Hi ha dies que estàs inspirat, vosaltres sabeu la vostra vida, hi ha dies que tot surt bé, rodó, i hi ha dies que avui no estic per res. Inspiració. Amb el meu tema, que és aquest tema que us dic de persones, moltes vegades, de tant en tant, agafo imatge a Barcelona, sobretot a la banda antiga de Barcelona, Rambla o el barri antic, que allà hi ha molta gent diversa, i ara encara més perquè hi ha molta gent de fora, molta gent, i gent, diria inclús rara o especial. Allò inspira molt. Allò em permet a mi tirar fotografies
que després sé, sí, jo sé què és el que vull treure d'aquella imatge i després el que tindré ho acabaré de clar per dir, això és el que jo volia. Aquesta inspiració és una cosa que la tens o no la tens. Hi ha gent que té una bona càmera i dius, noi, amb aquesta càmera, el que deia abans, amb aquest bolígraf o amb aquesta fotografia o amb aquesta màquina d'escriure o amb aquest ordinador, estàs fent coses que no, o sigui que no depèn només de la tècnica. Vale, pues Joan, si vols que tu... Vale, pues continuo amb les preguntes. Quina càmera i quin equip utilitzes habitualment? He tingut des de... Penseu que jo soc molt antic i he vist pràcticament néixer el món modern de la fotografia, les càmeres. Les primeres càmeres eren rudimentàries, molt rudimentàries. Simplement que obries el diafragma i pum, i sortia el que sortia amb una cosa que era química, no digital com ara. Llavors, he tingut bastantes càmeres, a mesura que he anat progressant les he tingut millors, sobretot tenint en compte que en aquell temps la possibilitat de fer fotografies era molt limitada, treballaves en pel·lícula, les pel·lícules tenien o 12, o 24, o 36 quadrets, que avui dia això és ridícul comparat amb el que pots fer amb una càmera digital o un mòbil. Llavors, les primeres càmeres no eren d'aquestes reflex, és a dir, les primeres càmeres tenien un objectiu i tenien un visor i allà havies de mirar i compensar el que en deien el paral·latge, perquè clar, el que veia l'ull de la càmera i el que veies tu era diferent, hi havia uns rectangles dibuixats allà i pots arreglar-ho. En el moment que vaig començar a tenir una mica més de capacitat econòmica i a més hi havia càmeres d'aquestes bones, vaig començar amb la marca Nikon japonesa. Nikon japonesa, quan encara les càmeres Nikon es feien al Japó, no a la Xina com es fan ara o a Taiwan o a Tailàndia. Però he tingut Sony, he tingut un parell de màquines alemanyes, però no reflex, però la meva preferència és a les càmeres Nikon, aquesta que porto aquí és una d'elles, aquesta és una polivalent, amb un objectiu d'aquells que sense rellogar te pots fer acostar-te i allunyar-te, amb els mòbils també es pot fer avui dia. I de moment el que seguiré fent serà ser fidel a la marca aquesta. Més que res, perquè a la meva edat ja no em compraré cap més màquina. Aquesta no és la millor, en tinc una altra. I l'altra la reservo per coses més especialitzades de retrat i així. Penseu una cosa, la càmera és això, el cos. Els objectius són els ulls, els nostres ulls. Si tu els teus ulls no tens uns ulls que vegin bé, o et poses ulleres o et canvies d'ulls. Per tant, la càmera ha de ser bona, perquè ha dit que tota l'electrònica, els objectius han de ser bons. Gasteu-vos, si un dia compreu càmera, gasteu-vos més diners amb l'objectiu que amb això. L'objectiu és molt més important i molt més car. Si heu vist algunes vegades aquesta gent que van fent reportatges d'esdeveniments o el futbol, sobretot, que porten uns objectius enormes, llargs, potents, que millor que has vist podries comprar un cotxe. Ara aquests objectius tiren amb llum que no hi ha llum i mentre estan tirant les fotografies ja estan enviant-les a la redacció perquè surtin impreses, pot dir, al cap d'un parell d'hores. Per tant, com a preferència i el que actualment jo estic fent servir són càmeres reflex Nikon. Molt bé. Quina ha estat la fotografia o fotografies més difícils i curioses que has fet? Difícils? Aviam, difícil. Totes poden ser fàcils o difícils. A mi m'agrada molt també fer fotografia de nens i nenes petits que donen molt de joc, però són molt difícils, perquè es belluguen, canvien de posició, fan fi tot el que vulguis. En tinc una, ara recordo aquesta, ara és una senyora gran, gran vol dir gran, vella, però li vaig fer quan era una criatureta i està asseguda a terra i s'està estirant les calcetes cap amunt. Això va ser un moment d'aquells curiós, perquè va ser un moment això, perquè la imatge té la gràcia que caces un moment. I el vaig caçar. Aquest moment passa. Vull dir que aquestes càmeres poden també filmar com aquesta que estem tenint aquí. Però jo soc encara, he filmat, evidentment, pots filmar amb els mòbils,
però jo soc de preferència d'imatge fixa i caçar aquell moment. Aquell moment que veus que, jo ho he vist en algun reportatge, aquell moment que un ocell està picant un insecte o que una àliga, un animalot d'aquests va i caça un peix, en aquell moment dius, home, això ho puc filmar, sí, però aquell moment que tu el caces i allò queda clavat, allò al filmar no ho veus, veus què passa de llarg, oh, que maco que va, però en canvi aquell moment just, aquell, és el moment que tu dius, he fet la foto. Amb aquella foto ja el posen tranquil a casa, aquell dia dius, ja he complert. D'aquesta dic, recordo aquesta, fotos complicades. Home, he fet, quan les càmeres no eren tan bones com ara, he fet fotos nocturnes, que s'havien de fer amb l'exposició, tota una sèrie de coses, era molt manual tot, i n'he fet algunes de molt maques en blanc i negre, que en aquell temps eren en blanc i negre, i segueix sent avui dia la foto en blanc i negre, segueix sent una expressió de la fotografia potser millor que la de color. Color dona color, evidentment, però si us hi fixeu, fins i tot els anuncis per televisió, avui dia hi ha molts anuncis en blanc i negre, de moda, de colònies i de més, perquè el blanc i negre treu el color com a guarniment, com a cosa que hi dona un toc especial, però jugant sobretot amb els blancs, negres i grisos, que llavors veus si el fotògraf és o no és un bon fotògraf. Quin consell donaries a algú que vol iniciar-se a la fotografia? Perdó? Quin consell voldries donar a algú que s'inicia a la Mira, us fotografia? en donaré alguns de pràctics. Vosaltres segur que teniu mòbils, oi? I segur que feu fotos, evidentment. El fet que avui dia puguis tirar fotos sense límit fa que es fa molt, però la qualitat no és la mateixa que quan, sobretot, els que venim de les limitacions d'abans, que ens havíem de mirar cada foto, perquè a més no veiem la foto que havíem fet, no la veiem. La foto era una foto que la meva l'havia revelat, quan treies la pel·lícula es revelava. Avui dia fas amb el mòbil, fas la foto i la veus de seguida. I a més la pots enviar, la pots canviar, pots fer el que vulguis. Jo diria, abans de fer una fotografia, càmera o mòbil, fixeu-vos-hi una miqueta, no costa gens fer-ho bé. Fer-ho bé, us diré un consell molt important, que és una de les regles d'or de la fotografia, la composició. Per exemple, jo ara si et fes una foto aquí a tu, al darrere sortiria la porta. Haureu vist moltes vegades que feu fotografies a grups, colla de gent, fora, a l'atur, on sigui, arbres i demés. I veureu que a algunes persones li surt una branca per aquí. Això, clar, dius, és que hi havia arbres, sí. Però només que... Jo, per exemple, si pogués fer una foto a tu, sortir allò, no és que fes així, te la faria en un lloc que no tens la porta. Miraria de fer-ho. És el mateix esforç. I de vegades la gent fa pam, sense pensar. Quan vulguis fer una foto, mira què és el que vas a fer. I mira que sigui el millor possible. Quan vas a fer qualsevol cosa, sempre hi ha una manera de fer-la millor, una de pitjor, i una que dius, no, això així no. Penseu que fotografiar és gravar una imatge que la càmera no veu el mateix que els ulls. Els ulls es veuen a vosaltres, us veig a vosaltres i us veig a vosaltres. La càmera ho veu a vosaltres, la càmera, les cadires, el sol, ho veu tot. I no té cap mena de pensament d'arreglar res. O sigui, fixeu-vos en la composició, voleu-vos, acosteu-vos, separeu-vos, també feu una miqueta de consell, diguem-ne, de posició a la persona, però si la foto ha de ser improvisada com grups esportius o familiars o de més, el que sigui, sempre hi ha una manera de fer-la que és millor que una altra. I la manera millor és procurar, primera, no talleu caps, no talleu peus, no deixeu una mica d'espai al voltant de les persones, estic parlant de persones, que sou bàsicament els que fareu vosaltres, i a més sempre procurant que la llum sigui afavoridora. La llum de sol a ple sol és la pitjor llum que podeu fer fotografies. La millor llum és els dies grisos, que dona una llum uniforme. Si no teniu aquesta llum uniforme perquè fa bon de sol, mireu de fer la fotografia a l'ombra, el que se diu ombra oberta, és a dir, una ombra il·luminada. Llavors surten les persones. Ara, si és un paisatge, com més sol i més allò, millor perquè els colors són més potents. Recordeu, una regla important, la composició. La composició fa que una imatge digui, mira, que maca, o no.
També vosaltres, amb els mòbils, teniu sempre uns petits programets d'edició que podeu acabar d'arreglar. Generalment, suposo que no ho feu, feu la foto i patapam. Penseu que quan posen el restaurant i et posen un plat a taula, te'l porten bastant ben bufó i ben preparat. Després ho remeneu i li feu una trinxada i s'ho mengeu. Però oi que quan us ho porten diu, ostres, que maco, allò ja tens pels ulls i allò ja et fa ganes de menjar-ho. És el mateix menjar, fet així com que xap en pla ranxo o en pla restaurant bo. T'ho cobraran potser més perquè ho fan ben fet, però en canvi tu, aquella visió primera, dius, uau, les fotografies passa el mateix. Una bona composició, una bona petita preparació fa que la fotografia sigui millor o pitjor. Quin error comú veus en els fotògrafs principiants? Un consell per... Sí, quin error més comú veus en els fotògrafs que comencen? Aviam, la fotografia és bàsicament la que es fa amb una càmera fotogràfica. Això és fotografia. Avui dia s'ha popularitzat la fotografia amb els mòbils, per tant tothom fa fotografies. Fer fotografies no vol dir ser fotògraf. Jo no soc professional, soc amateur, però faig bones fotos perquè treballo amb tot el que té un professional. L'únic que no treballa d'això ni guanya la vida amb això, les faig perquè em ve de gust. Els errors, molts d'ells, és això que us deia, no fixar-vos què és el que hi ha més enllà d'allò que voleu fotografiar. Em faré una foto, pam, i al darrere surt un grafat de coses i dius, ostres, això hi era. El mòbil, si porta una càmera, agafa tot el que veu. Segona cosa, si heu de fer un tipus de persones, que és el que segurament fareu més, i voleu que la persona després a la fotografia, amb la imatge, que miri a vosaltres, i dieu, és una tonteria, però no és tonteria. Que miri l'objectiu, que miri aquí, que no miri cap aquí, cap allà, que miri allà. I llavors, aquesta persona, quan la veieu a la imatge, us està mirant a vosaltres. Segurament que vosaltres, si feu moltes fotografies amb els mòbils, després les mireu amb els mòbils i les mireu amb la mida que té la pantalleta del mòbil. No crec que en feu gaires en paper, no crec que feu àlbums. Per tant, les fotografies les veureu amb la mida que té el mòbil. Procureu que quan feu la fotografia, pensant en la pantalleta, no poseu allà molta cosa que després no es veu. I si feu un grup, que és una de les fotos més difícils de fer, els grups. Els grups, sempre hi ha algú que té els ulls tancats, o que està fent una ganyota, o que està fent una cosa rara. Avui dia amb el Photoshop, jo ho he fet moltes vegades, tot i que he jugat, tothom queda callat i quan digui allò, pam, tiro. Però si no, mira, pots agafar un Photoshop i canviar els ulls, fas 2 o 3 fotos i agafes els ulls per la mateixa persona per l'altra foto, que els té oberts i els poses allà. Perquè si no, veure una persona somrient en un grup que està somrient amb els ulls tancats fa una cosa rara. Per tant, si els principiants, primera, el fet d'haver començat a fer fotos com a principiant amb un mòbil, la gent acostuma a fer-les verticals. Heu vist alguna pantalla de televisió vertical? No. Heu vist alguna pantalla de cine vertical? No. Per què fem fotos amb el mòbil vertical? Que després moltes es publiquen a televisió com a coses que envien allà. I veus que hi ha un televisor així de gran i una faixa així que és la foto vertical. La foto, bàsicament, és com es veuen els ulls humans. Jo us veig en ample, o sigui, el que diuen format apaisat, horitzontal. La foto vertical està molt limitada a coses que han de ser verticals. Si tu vols fotografiar, per exemple, no sé, una torre o una Sagrada Família o el que sigui, allò és vertical. Bàsicament allò et demana ser vertical. Els retrats, la major part, qui parlen de retrats vol dir mig cos o cara sola, són verticals, generalment. Però també hi ha retrats horitzontals, i llavors aquí juga molt la composició. Procureu, quan feu una fotografia, sigui d'un objecte o de persones, no posar-lo al mig. Hi ha una regla també que en diuen regla d'or, que no té per què complir-se sempre, que es diu la regla dels terços. La fotografia, imagineu que hi ha 2 ratlles verticals i 2 horitzontals, i els 4 punts d'intersecció, aquells són els punts en què crida l'atenció la cosa que es posa allà. És a dir, centrar una cosa centrada
en fotografia no crida l'atenció. És qüestió això, és el cervell ho veu molt centrat, molt simètric, de vegades es pot buscar la simetria com a cosa que diu, jo la volia així, però com a principiant, primera, procureu fer fotos verticals només quan sigui vertical, quan ho demani, preferentment a paisades. Segona cosa, la composició, recordeu que és important, i la composició, si la feu per fer una foto una mica decent, en els terços, aquests terços de l'encreuament de les línies aquestes de referència, allà és on l'ull humà hi veu. Si ho poseu allà, instintivament els ulls ens van allà directament. L'altra cosa és, no vulgueu ficar molta cosa a la fotografia. Fiqueu només el que realment us interessa que hi sigui, no més. Sobretot si no editeu. Si editeu, deixeu un marge i després podeu arreglar-ho. Però si no editeu, procureu que sigui el més simple, neta, clara i buida de brossa. És a dir, si ara faig aquí una fotografia, sortirien cadires, la càmera, això, i dius, on és, quin és el punt d'atenció? Si podeu, sempre busqueu un punt d'atenció. I si és un grup, sobretot, aviseu abans de fer la foto, diu, veiem, tothom callat, mireu l'objectiu, 1, 2, 3, el que a vegades fa, i us tiro la foto. Si no, hi ha sempre algú amb els ulls tancats. I per últim, com veus el futur de la fotografia amb els mòbils i les xarxes socials? Com has dit? Perdó? Com veus el futur de la fotografia amb els mòbils i les xarxes socials? Mira, jo dic que gràcies als mòbils s'ha popularitzat la fotografia com a quantitat d'imatge disponible. Però la quantitat no és la qualitat. El que hauríem de fer, jo diria, educar-nos tots plegats per fer, de la mateixa manera que tothom és capaç d'escriure amb un bolígraf, millor si escrius amb bona lletra, millor si escrius sense faltes d'ortografia, millor si escrius amb una lletra que algú entengui. És a dir, el que es faci, però que es faci amb una qualitat i amb un objectiu determinat. La fotografia és important, jo crec que mai desapareixerà. Fixeu-vos que avui dia es pot anar a l'altra banda de la Lluna i des d'allà t'estan enviant imatges. Per tant, vol dir que avui dia la imatge, com a tema, diríem, que ja no es pot deixar de tenir perquè estem acostumats a això, és una cosa totalment imprescindible. Per tant, procurem educar-nos que si fem fotografies, fem-les bé i de coses que interessin. De les moltes fotos que es tiren avui dia amb els mòbils, jo diria que el 10% és més o menys aprofitable. La resta es pot llançar. Però això sempre ha passat així. Abans, un dels grans fotògrafs antics que va dir una frase que queda gravada, va dir, si tu d'una sèrie de fotografies en treus un 10%, si de 100 fotografies en treus 10 de bones, pots estar content. Per tot i això, què vol dir? Que vull dir, com que l'opció de tirar fotografia és infinit, apreta i crac, com una metralladora, és tan fàcil que no és tan, diríem, senzill de trobar una fotografia bona de les moltes que has fet, perquè n'hi ha tantes que dius totes són iguals. No, sempre hi ha una de bona. No dic que en treu una com abans, abans ens havíem de fixar i fer una, perquè si no gastàvem, avui dia pots fer unes quantes, i sobretot si és una colla que fareu segurament la major part del tema serà aquest, feu que a mitja dotzena n'hi hagi almenys una o dues de bones que es puguin escollir. Escollir sempre és bonic. Ara, no em feu 200, dels quals 180 o 150 es puguin llançar. Les eines d'avui dia, inclús els fabricants, lògicament, de mòbils, han descobert, que és fàcil de descobrir, que la gent, el mòbil, que va néixer com a telèfon mòbil, telèfon de tecles, amb tecles físiques, de crec, i una pantalleta petita on veus el número, allò era un telèfon mòbil. Avui el telèfon, jo diria que un telèfon sense càmeres no compraria ningú, perquè avui dia es pot dir, una càmera fotogràfica o unes càmeres fotogràfiques que a més fan altres coses, com per fer preguntes al senyor Google, o fer, veure coses, o pel·lícules, o vídeos, o connectar-te a mig món. Per tant, vol dir que la imatge com a tal no morirà, perquè cada cop més
la generació vostra ha nascut amb imatge, per tant, vosaltres sou segurament els pioners d'aquesta nova època digital que no sé on arribarà, però pensem una cosa, per molt modern o per moltes millores que es facin, la imatge, amb la màquina que sigui, amb l'element que sigui, al final es tradueix en una imatge. I també recordem una altra cosa, la quantitat immensa d'imatges que es fan avui dia digitals ja sabeu que vol dir fetes en números, o sigui, no netits. Digitals vol dir que no existeixen. Al mòbil teniu moltes fotos i a tot arreu hi ha fotos, però són fotos que no són fotos, són simplement uns elements electrònics i aquests elements electrònics es converteixen en una cosa visual que la podeu veure, però no existeix. No és com abans que un paper o un àlbum el podies mirar i tocar físicament, que és el que moltes vegades hem tingut a casa i hem vist els avis i hem vist els besavis que no s'haurien conegut així. Per tant, la imatge seguirà sent, però pensant que el que estem fabricant és unes coses electròniques que poden realment desaparèixer i que això segurament que si no es fa d'alguna manera amb algun suport sòlid, paper, que sigui, moltíssima imatge desapareixerà. Jo sé que faig, per exemple, fotografies amb el mòbil, però si puc, aquestes fotografies les trec, les passo a l'ordinador i si m'agrada les faig en paper. I puc fer un àlbum, per exemple. Per tant, el futur de la imatge és bo, evidentment, es farà moltíssima imatge es compraria, és a dir, molta imatge que no s'ha per res, i alguna cosa es farà bona. Però, mentre estiguin simplement com a elements electrònics, li falta alguna cosa, li falta un suport, li falta un lloc per arrepenjar-se. Convé que sigui també una part física que avui dia amb els mòbils segurament que costarà molt de que es faci i es conservi. Doncs ja està. Això ha sigut tot. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres per preguntar i si feu fotografies recordeu aquests petits puntets que us ajudaran a fer una mica millor. Simplement pensar abans de tirar i tirar. Però si hi ha una situació d'aquelles que dius això serà irrepetible, feu la foto. Encara que surti malament, però feu la foto. De vegades aquestes fotos són les millors. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.